Bé, bona nit a totes i a tots i benvinguts a este ple extraordinari i urgent per motius forçats per haver de triar novament suplents, en aquest cas, d'al·legacions que s'han presentat i s'han tirat endavant i que bé, hem de realitzar per poder constituir la mesa del 14 de febrer. El primer que hauríem de fer, totes i tots, com sabeu, és votar la urgència d'este ple. Per tant, si em sentiu bé, doncs votem la urgència i ja passaríem al sorteig d'este dia d'avui. Vots a favor de tirar endavant el sorteig per unanimitat. Per tant, ara sí, per part de secretaria faríem el sorteig i si podem compartir pantalla, que ja hi està, així tothom podrà veure quins són en aquest cas i tot i que, Sara ho explicarà, tot i que s'haurà de fer tot el sorteig, només necessitem una part. Endavant. Bé, moltes gràcies, Eladi. Simplement se mos ha remès avui mateix un ofici des de la Junta Electoral de Zona, Tortosa, com ja sabeu. Bàsicament el que mos ha dit és que de les persones que vam designar inicialment, com ja sabeu, un president, una persona vocal i una persona segon vocal i dos suplents de cada un dels designats, doncs bé, algunes de les persones designades que ja els he dit, d'aquests 9, han presentat excusa, aquesta excusa ha estat aprovada per la Junta, clar, i ens trobem una baixa de 3 persones. Degut al Covid, com tots ja sabem, i per poder, diguéssim, cobrir la totalitat de les places i poder celebrar unes eleccions el més normals possibles, ens veiem amb l'obligació, com ha dit Eladi, l'alcalde, de tornar a fer aquest sorteig per poder cobrir aquestes places. Places de suplent, important recordar-ho. Ja tenim un president, ja tenim un vocal 1 i un vocal segon, no? Ara el que busquem són suplents, afegir, diguéssim, més suplents en el cas que foren necessaris el dia 14 de febrer. Per fer-ho, com bé ha dit l'alcaldia, tinc compartida la pantalla del sorteig que ara mateix realitzarem i direm en veu alta els suplents. Només una petita apreciació, com ha dit molt bé també l'alcaldia, només agarrarem els suplents. Per què? Perquè són els que necessitem. Ja et dic que president, vocal, primer vocal i segon vocal ja estan. Sense més preàmbul ni explicació, si us sembla bé, procedim a la realització del sorteig. S'espera un moment. Aquestes coses passen en el directe. Ara sí. Vinga. Correcte, correcte, correcte. Doncs bé, com bé els he dit, el president l'evitem i tenim uns nous 2 suplents de president que s'afegiran als que ja tenim per aquest ordre. El primer seria la senyora Marta Curto Nácher i aquest segon suplent del president, que com ja els he dit s'afegiria, diguéssim, correlativament després d'un l'altre, serà el senyor o senyora, no sé si és el gènere, llavors, Àlex Cecília Buitrago Agudelo. El vocal primer i el vocal segon prescindim d'ells, com ja els he dit, perquè ja els tenim designats, i anem a buscar els suplents de cada una d'aquestes 2 figures, que són el primer suplent, torno a repetir, s'afegirà pel mateix ordre que estan sortint, el senyor Jordi Vicente Roig i el segon suplent d'aquest primer vocal serà la senyora Rita Prieto Garrit. En quant als suplents del segon vocal, també no torno a repetir-ho, seran per ordre afegits i a tots aquests se'ls notificarà, després ho diré. Tenim com a primera suplent la senyora Maria Isabel Badia Pinyol i com a segona suplent d'aquest segon vocal tenim a la senyora Maria Nieves Montardit Marquès. Dir-vos que se notificarà també a aquestes persones. Primer de tot, remetré aquesta informació a la cap de la Junta Electoral de Zona, la qual elaborarà les notificacions, se'ls enviarà i el mateix que ja vaig dir per al sorteig anterior, tenen 7 dies per presentar una excusa que aquesta sigui aprovada. Les serà notificat personalment, com ha de ser, i guardarem aquesta fefaència de la pràctica de la notificació. I a partir d'aquí, quan abans millor, ja puguem realitzar les eleccions amb total normalitat i amb més suplents que menys per poder cobrir aquestes vacants. Bé, això és tot. Perfecte. Si ningú té cap comentari al respecte, esperem que aquesta ja sigui la definitiva. Ara s'hauran de mirar els noms i veure que tothom pugui estar aquest dia. Esperem que sigui la definitiva. No descartem que haguem de fer un altre sorteig perquè
el moment que estem vivint és difícil i surten moltes variables que no podem controlar i, en tot cas, abans de finalitzar el ple, insistir i repetir i aprofitar que estem avui aquí, que la gent que ens continuem cuidant molt, perquè encara estem en una situació complicada i continuarà sent, i demanar a tothom responsabilitat, donar molts ànims a tothom i una salutació per tothom. Bona nit.